Hola, em dic Anabel. I jo sóc la Marta. I som del Col·legi Cor de Maria Sebastida. Del curs 6A. I avui us volem presentar el nostre invent, que es diu el doctor Salvavides. Aquest invent està fet per un botó i dos imants, i el botó està enganxat en un dels imants. Aquest botó serveix. Doncs serveix perquè quan ens cau un botó de la camisa o alguna cosa, no, i necessitem un botó però no el podem cosir, doncs el posem així. I per exemple, si se me'n cau d'aquesta camisa, doncs agafo el botó salvavides i me'l poso, i així aguanta fins a arribar-te a casa i te'l pots cosir tranquil·lament. Gràcies.